Bona vesprada des del trinquet municipal de la Pobla de Vallbona, on anem a oferir-los la retransmissió corresponent als quarts de final de la Copa Caixa Popular Pro U d'Escala i Corda, en la que jugaran representant a l'equip de València, Puigol II i Jesús, i el d'Orba, de la Vega i Conillet. Els dos feridors que tindrem en l'equip blau, en l'equip de la Vega, serà... Bueno, en l'equip ros tenim a Pau, i en l'equip blau, Andreu. Bona vesprada, que amb vosaltres anem a saludar i tenim, com no, d'ajudant meua i, bueno, més que ajudant, una jugadora de pilota de raspall, amb un periodista. Bueno, ella és Júlia Costa. Bona vesprada, Fedi. Com va, tot bé? Tot bé. Estem preparats per a viure una gran partida, esta vesprada. Molt bé. Bueno, ja anem parlant tot l'hora de la partida. Comentaràs que sabem que estàs jugant l'autonomia de parelles, de raspall femení. Ja mos contaràs un poc com va la cosa. De luego, el món femení increïble en la pilota. Jo crec que està dotant-la de molt de futur. I ara anem a les fitxes dels jugadors. Tenim a Puigol II, Francesc Puigol, Vinalesa, 33 anys. Este no és la fotografia d'ell, però bueno, ell és rest, este és... I ahí era el... I este sí que és Puigol, però no, és Jesús Cebrià, ell és de Sella, 41 anys, i és mitger. Bueno, que tampoc és de Silla, no és de Sella. És l'equip roig, i en l'equip blau tenien de la Vega, Lluís de la Vega, 26 anys, rest, d'Almussafes. I a la punta, Conillet, Josep Roig, d'Orba, 28 anys i mitger. I bueno, i parlant, ha començat ja la partida. Ja va de bo. Partida que, com anirem comentant, importantíssim per a dos equips. Se juguen la classificació per a semifinals. Aquesta és l'última partida de quarts de final. I estos dos equips se juguen tot. Se juguen tot. De moment la pilota parada a l'altura del 6 i mig de la Vega. Passar-la molt bé, no és fàcil. Ui, que bé Conillet, com ha tocat la paret, obrint-la. Bueno, i comentamos, Júlia, què passa avui? Que se juguen els dos equips, no? Què té que fer Puigol per a classificar-se? Pues Puigol per a classificar-se hauria de guanyar la partida i, a més, hauria d'aconseguir que els seus contrincants, que Lluís de la Vega i Conillet, no facin 45. Aleshores, l'equip de blau, si aplega 45, encara que perga, ja se classificaria en semifinals, ja que en aquest grup l'equip de Pere Roc, Salva i Carlos ja estan assegurats en semifinals. Doncs així és, se ho juguen, així que avui partida cara de gos per part dels dos equips, i si puntua, se fa un punt a l'arribar a 45, en el cas que ja de la Vega faci un punt, doncs estaria ja classificat per a semifinals. I de moment val net, des del rest, havíem anat en la moneda, li ha eixit a l'equip roig, a Puigol des del dau, i hem de veure que de moment val net té l'equip blau. S'ha anat a jugar a buscar la corda, s'ha anat per baix, l'anterior sí que l'ha tocat molt bé de paret, però bueno, són principis de partida, Júlia, i sempre... Els nervis estan sempre presents, i més una partida com avui, que saben que els dos equips s'ho juguen tot. Així és, amb la qual cosa hem d'anar a poc entrant en xoc. Ha vingut ja fa... Des d'ahir ha vingut un poquet el fred, també el tema dels músculs, el tema de les mans, també n'hi ha que cal fer-ho bé. Exacte, és molt important, sobretot el mal que fa, no? I les primeres pilotades a la mà, tu sabràs de sobre. I tu també. Exacte. I ara 15 per val. Han recuperat un 15 errotxos. Puigol buscant la corda, pilota fortíssima, però de la Vega no té molts problemes en passar-la, que surt molt ben tancada al rebot.
I l'aconsegueix passar. Que ràpid és de la Vega. Esquerra també. Esquerra sense complicacions. Se demana molta pilota a Pujol des de primer 15, va per totes, té la partida complicada perquè té que deixar a De La Vega i Conillet en menys de 45, però està intentant, igual que Jesús. Uf, quina pilotada ara. La de Jesús, que anava entrant-se, anava envelant-se, anava en molt d'efecte, una paràbola, i el rebot no ha fet el rebot que tocava. Jesús, molt bé, ha descarregat perfectament. Recurten distàncies en este xoc, 30 i val. Uf, i ara se li ha tancat molt la presa a De La Vega i acaba de perdre el balnet. Exacte, això és una cosa que sempre, mai sap què va passar en la pilota, sempre se pot tornar i pot, d'un balnet a dos, inclús perdre el xoc. Sí, sí, ha d'estar molt pendent des del principi de partida, com comentàvem. Un trinquet que no té unes mesures massa grans. Exacte. Amb la qual ja ha pegat en terra, l'ha jugat molt bé a l'aire Pujol. De part a part, de poder a poder, volea entre De La Vega i Pujol. Xoc directe entre rests. Antes han ja molta pilota també a Conillet, buscant-la sempre molt llarga. No estan buscant de moment la corda, és normal també a principi de partida. Pilota parada? Sí, pilota està parada i tenim a Pedro, que és el delegat de la partida. Pedro López. Està molt pendent i pilota està parada a l'altura del 8 i mig, aproximadament. I veurem què fa. Molt bé. Molt bona. Sí, tocat molt bé la paret, sempre comentem. Ja ho comentàvem fora de micròfons, no, Júlia? L'important que és buscar i tocar i ser espars que té el trinquet. Sí. Conillet aguanta la pilota. Uf, com ha baixat, que ràpid ha sigut ara De La Vega. Un rebot complicadíssim, ha baixat molt la pressa. Ara també va el rebot. Ara se descarrega. Però molt bé, de volea també. Pujol està molt pendent de la pilota des del primer 15, demana molta pilota. I Conillet també està seguint molt ràpid. Sí, Conillet és un jugador, sí, superràpid. Molta potència també. Ara dona. Uf, ha passat. Que arriscada. Ui, que ràpid, que bé. Ai, no ha passat la corda. Sí, 15 elèctric, Exacte. La lluita de mitgers. Sí, sí. 15 molt ràpid, de poder a poder, sabent lo important que és cada xoc ara. Jo crec que en aquestes partides també és molt important mantindre bé els nervis i que cada un faci el seu xoc per a no perdre mai els papers. Quina és la tranquil·litat? Deixar una partida important i donar tot el que tens dins, no? Exacte. Està parada? Està parada. D'ahir De La Vega li fa... És un jugador molt tècnic, aquestes pilotades parades, encara que és un trinquet complicat, perquè no n'hi ha molt d'espai en la llotxeta de baix, en el palquet de baix, i clavar-la allà en un jugador més com Pujol no és fàcil, però De La Vega, mira, opta per tocar paret. Ahí està Conillet, també. Ara tamborí. Busca la careta. Uf, quina pilota de vinguda d'ell. Que ràpid. Sí.
Ara, davant està Puigol. Està desplegant el seu xoc. En la part de davant del xoc. Com a començar la partida. Torna a estar parada? Sí, sembla que està parada. Com a començar la partida, Júlia? De poder a poder en el primer xoc. Saben cada 15 lo important que és. Els primers xocs també solen ser prou llargs, molt decisius. Oh, toca. I la passa. Perfecte. Ha tocat la porta. Sí, perfecte. I la porta és 15. Ha optat per deixar-la ahir. Podria haver... Bueno, de volea li venia un poc pitjor i pensava que no anava a tocar la porta. I, bueno, tornen a tindre val en este xoc. En este primer xoc de la partida. Ha pegat el tamborí, la pilota la podrà deixar botar, però igual opta per jugar a l'esquerre. Sí, juga a l'aire. Uf, que bé. Ui, que bé, ara Conillet. Molt bona. No li l'ha llevat, Puigol s'ha quedat totalment descol·locat en la part de davant del trinquet i el primer xoc per a l'equip blau. 20 per 15. Jo crec que avui pot ser una partida de les que fins últim moment no se sap què va passar. Pot fer-se també més llarga que altres de normal, ja que és una partida que s'ho juguen tot i crec que els quatre jugadors van estar en tot moment al seu 100% per aconseguir aquesta victòria. Així és. Anem a veure l'equip blau, tindria que fer, ja ha fet un primer xoc, està a 20, tindria, en 5 xocs ja estaria classificat. Així que... Els blaus van estar a totes... apretant i està clar que hem vist un Puigol que ha queixit demanant pilota cada 15, però així i tot no ha pogut fer el primer xoc. Comentar també pues, que bueno, la mala sort també que va tindre també l'equip de Puigol, no? La lesió d'Álvaro Gimeno. Exacte, la lesió, no? del pectoral que li ha d'estar fora dels trinquets entre 6 i 8 setmanes. Esperem que es millore prompte i que pugui tornar prompte als trinquets, ja que te passi aquest tipus de lesió durant un campionat és prou dur. Mira, si podem veure que està allà en l'escala, veig en la partida. Sí, sí. Junta Hilari. I ahí estava Jesús, era un bon paper també, però bueno, complicat ja en esta fase ja, en finals de quart de final. Exacte. És molt important també l'avantatge que tenen l'equip de Conillet i Lluís en aquest cas, perquè porten tota la copa jugant junts. En el cas contrari, Puigol i Jesús sí que és de veres que al patir aquesta lesió Álvaro, ara no tenen el mateix rodatge que podrien tindre des del principi si fora ell. Sí, com penetració, no? entre els dos. Pues així és. No, la pilota passa. Se la queda molt darrere i 30 net per a l'equip roig en el rest, que intenta estar en partida, recuperar i estar ahí. Toca de paret molt bé, toca Ai, la paret, no, fa menjar-se a Jesús i provoca la seva errada. La Vega és un jugador molt tècnic, no té la gran pilotada com tenen altres, però és un pilotari que juga en el manual en la mà i sempre busca moltes coses. Trencai també és un, jo també considero que és un dels jugadors que millor domina la mà esquerra, no? Sí, tot i que ha perdut el braç per dalt, de moment ja porta uns anys que no juga quan tenia una esquerra per dalt tan bona com la dreta. Exacte. I no, ara no la I opta més per, sí, per jugar per baix. Per baix és fenomenal també, torna a fer la mateixa pilota molt pareguda, però així Jesús està ben ella.
Es queda parada la pilota. Canta Pedro el Xutxe. Delegat de la partida, està parada a l'altura del 6, veurem Puigol, des de Puigol, com també ja... Quina és la tàctica, no? És la tàctica, sí, perquè no és un trinquet que tinga molt d'espai i... Per poder tirar la lletxeta. Abans ha optat de la Vega per tocar molta paret, va quedant a la careta, veurem Puigol. La Lifor se li ha obert molt. Salvat la pilota ara Jesús. Va baixar molt la pressa, però Puigol és molt reboter. És un jugador que domina perfectament els caps. A colp? Sí. En el tamborí, però està molt ràpid ara de la Vega també. La queda darrere, altra vegada, i ha passat la pilota, eh? Ha passat a remuntar, però sí que n'ha de ser falta. Uf, pilota de... Uf, dos pilotes, ha acabat ara. Que ràpid està Jesús. Increïble, increïble. Oh, jo crec que ha entrat menjant les cames. Aquí algo... Molt fort anava la pilota con ella, ha hagut que reubicar-se Puigol i ha provocat la seva errada. En un 30 net, estem en a dos. Recuperant ara l'equip blau. Falta, no, però que no compta, la primera de cada xoc. Exacte. No compta. Falta de Pau. Pilotes molt vives, són molt botadores. Se poden eixir fora del dau amb molta facilitat. Complicat el rebot, però... Ai, se li complica Conillet. Com l'ha passat Jesús, eh? Estava demanant la Puigol des de darrere. Havia arribat un poc tard Jesús, però l'ha pogut jugar molt bé. Sí, l'ha pogut passar. Ai, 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 s'ha fet a 15. L'ha beneficiat ara la tela metàl·lica, que moltes vegades... El trinquet també et juga, no? Diuen. Sí, la sort també influís, no? Exacte. Però bé, ahí tens que tindre molt de temple, saber que, bueno, te pot beneficiar o no, però això... I que sempre poden passar aquestes coses. Aquestes coses. És punt i a part i no tens que quedar-te en això. Uf, quina pilotada. Molt bé, Jesús, també. Com l'ha passat Jesús? Molt bé, perquè l'havia Conillet, l'havia tancat totalment, fortíssima. Jesús pegat a la paret, ha passat una pilota molt complicada i ha provocat que Conillet... Se li complica, no? Sí, se la complicara perquè l'ha vingut, no se l'esperava. I ara Puigol és el que domina en principi des del 6, parada a l'escala. A veure aquesta vegada quina és. Uf, ara sí, ara sí. Tocada de paret, buscant l'altura en el palquet i fent del 15. Val i 30 des del rest. Ui, podria ser falta i és. I és falta. Quan remunta, són pilotes molt vives, quan remunten per darrere, poden decidir en quin moment se li decidi la falta ara. Moment decisiu. Sí, sí, en un val per a poder igualar la partida. I ara falta, i una altra falta, i una altra falta. Ara ha intentat que no se li anava per darrere, ferir per davant. I en aquests moments és molt important també per a ell mantindre calma. Sí, els dos feridors són dos xavals que tenen... Ui, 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 no, ara sí que entra. Entra? Sí. Mira, la pilota l'ha trencat, els ha beneficiat. Compensar un poc les dues faltes que s'havien fet, no? No, diuen que la pilota tot torna. Sí, si tens la paciència i d'estar ahí i aguantar, te sol tornar.
Sí. Puigol domina el rebot. Uf, quina pilotada. I quina esquerra, com l'ha pogut passar. Ja, està parada l'escala, però, una, però ja, ja, ja ha fet prou. Ja, ja ha fet prou, ja ha passat. Aquesta pilota l'havia xocat de dalt cap a baix en, una, en un efecte brutal. I la pilota, que era, si la deixa no la xuga en l'esquerra, jo penso que no haguera fet ni rebot. I torna a tindre la parada Puigol. Sí. A la mateixa altura que abans. A veure, aquesta vegada, què és el que fa. Uf, on l'ha clavat. I torna a repetir. Sí, sí. Torna a repetir. Lo important que són aquestes parades, no? Poder... poder sí. Trobar el 15. Sí, però trobar el lloc i fer-te el 15, la veritat que sí. Val, i 30. Per als roxos. Una altra vegada. Se queda algo curt. No tenia molta complicació aquesta pilota. Però bueno, no sempre és fàcil, no? Però i a més un 15 important. Tornem a perdre el ball l'equip roig. Per això, com te comentava abans, els primers xocs, no, són els que més pressió no tenen els sí. jugadors abans de soltar-se bé. Busca la careta, estava ahí Jesús esperant de Palma. Se li ha quedat algo curt ara Conillet. Busca els peus bé, molt bé. Conillet, que ràpid està sí, avui. És un jugador rapidíssim. Se l'ha obert totalment ara de la Vega, és el que pot dominar. Juga mitja mà per davant. Sí, molt bé passat. Quina pilota acaba de passar, Lluís. Sí. I un rebot també complicat, ara. Uf. Molt bona. Uf, com anava aixa. Com anava aixa. Pilota se l'ha deixat caure. L'ha corregut tota la mà. S'ha adelantat. Sí. S'ha de caure davant i buscant la corda. Fortíssima, una pilota que ja ha tingut que menjar-se molt ràpid Puigol, però era molt bala d'alçar. Vegem en la repetició com impossible... La importància de tirar-se cap avant i buscar la pilota. Sí, entrar-li de cara sempre és important. Exacte. Sempre. Bueno, i vali 30 per als blaus. Sí. Ui, s'ha quedat curt. Estava Puigol. Finalment l'ha pogut jugar, però complicada. Sempre i ara ha rodat, ara no ha pogut jugar-la. La pilota ha agafat ara el mateix cantó de les dues, de la muralla i del rebot, i ha rodat i s'ha quedat fora de l'alcanç de Puigol, que perd el 15 i el xoc, i bueno, i 25 per 15, dos xocs perill per a l'equip de València, perquè, bueno, com comentàvem, en arribar l'equip blau a 45 estaria classificat. Estan cada vegada més a prop, però fins al final no anem a poder saber què és el que va passar. Exacte, bueno, comentem, ara que tenim entre xoc i xoc, han sigut 4 dels 8 dels equips que han entrat en la competició. En total, en la primera fase, en un total de 24 partides, d'ahir s'eliminaven dos equips, val? Bueno, els dos equips estan jugant, també estava per Montserrat jugava Marc Hilari, per Meliana Salva, Palau, Pere i Bueno, per Ondara, Portal de la Vallina, Jove, Xiner i Héctor, bueno, per la Nucía, Pere Roc, Salva i Carlos, i per Orba de la Vega Conilla, que estan jugant, i València també Puigol segon i Jesús. Dos eliminats han sigut l'equip de Massalfassar, Alejandro Javi i Guillem Palau, i el de Dènia, Francesc i Tomàs. Exacte. I en aquest primer grup, en el grup A, ja està clar quins són els semifinalistes. En aquest cas, com a primers passen l'equip de l'Ajuntament de Montserrat, format per Marc Hilari, i per altra part...
l'equip de Salva Palau, Pere i bueno, representant Ameliano. I que en les semifinals, com quedarà? Jugarà primer contra el quart, no? Comenta-m'ho, Júlia. En semifinals jugaran el primer d'un grup contra el segon, del que passa de quarts de final, i en l'altre grup al contrari. Les semifinals es disputaran en els trinquers de Pedreguer i Dénia, que és cap de setmana, i demà es decidiran per sorteig quins encreuaments jugaran en cada seu. Molt bé. Després també tindrem, se jugarà la final. El diumenge 10 al trinquer de Villamarchant. Villamarchant, i després també tindrem tercer i quart lloc. Sí, que es disputarà el dissabte previ al trinquer de Riba-roja. Perfecte, doncs pues, això és un poquet el calendari que tenim d'este campionat, Caixa Popular d'Escala i Corda, prou. A 500 anem a este xoc. Ve molta gana l'equip ros, no ha pogut moure el marcador de moment. Sí que és de veres que ha tingut val en dues ocasions en aquest xoc anterior. A vegades, moltes vegades, Júlia, fer el 15 temps és importantíssim, no? I aquests vals que se te'n van, que no acabes després al final de partida. I el regustet de boca que se't queda quan tens el val i el perds. Sí. Però bueno, quasi se li escapa. Sí, a punt d'anar-se en el corredor. Bon, anava tancant-se la pilota, ara... No ha pogut passar-la. Sí, moltes vegades a Jesús, quan la juga, li corre tant la mà que la pilota va fent paràbola. Va fent aquest efecte que fa. I anava anant-se fora del domini de la Vega fins que al final no ha pogut jugar-la. Bueno, vale 15 ara per l'equip... roig i falta, la primera falta que no compta, però clava algo de pressió Andreu. Ufa, buscant molt bé la corda, anava fortíssima buscant la corda, quatre dits i fent el primer joc, movent el marcador, recordant distàncies 20 a 25. Els blaus passen, estan passant el dau, de segur que l'equip blau, Júlia, va intentar parar esta embestida que acaben de fer els roxos. Aquest avantatge. Sí. A veure, perquè podem veure un xoc interessant. Que comentàvem, no, té unes grans mesures, no és dels més llargs ni dels més curts, és més d'algo xicotet, voltant de 55, aproximadament 54-55 metres, i algo estrec també, això fa que sigui algo més jugador per a les parelles. Exacte. Podem comprovar-ho com abans hem comentat a l'altura de la llotxeta. Estan defensant molt bé, així des de punta. Porco i Rojos ara estan intentant continuar. I no l'ha pogut passar, s'ha quedat totalment tancat. Puigol té una gran envergadura, un jugador molt vora d'un metro 90. S'ha quedat molt tancat ahir en el racó, no ha pogut armar la posició. 15 net per a els blaus en este xoc. I falta del feridor, estava ferint per davant, creant-li algo de pressió també a Pau, que en el xoc anterior, recordem, ha fet dos faltes. Exacte. Ai, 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 no, ara, bona. Però no l'ha passat. Sí, ha buscat la corda. S'ha quedat la corda. Pegat a la corda. Ha
En les travesses estan donant de 10 en l'equip blau. Pensen que se van a guanyar la partida amb més facilitat. No arribaran a 50. Uf. Quina volea de Conillet. Sí, que bé l'ha tancat. Piso paret, tancant la pilota. 30 i 15 en aquest joc. La llarga toca en paret. Complicada aquesta pilota. Sempre que toco. Sí. Tocar moltes parets, ara hi ha molts defectes. Has d'esperar que faci tot el moviment i el final no et dona temps. Vale, 15. Està jugant la llarga. Buscant parets. I se rebot, se li entra. Ui, la pilota ha trencat ara. I trenca. Sí. Ha estat a punt de jugar-la Conillet, l'ha deixat perquè pensava que la pilota anava dalt en facilitat i la pilota ha agafat el cantó de l'escala i s'ha fet 15-30 i val. L'equip blau ha de mantindre la pressió si volen aplegar fins 45. I ho podem comprovar. Ha trencat, ara sí, estava pendent Puigol de tornar a jugar. I l'ha pogut traure. Fica d'esquerra ara, entre Conillet, que la baixa perfectament. Molt bé ara I Jesús. I la passa Jesús. Buah, una altra pilota de Conillet. Puigol també la passa, torna la càrrega Conillet. Volea de Puigol, llarguíssima ara. I toca la corda, 15. 15 directe. Sí, molt bé ara Puigol, ha estat perfecte. Eh? Igual també que Jesús, pilota en l'esquerra. I tornen a estar a dos. Sí, i tornen a llevar. Sabem, bueno, molts jocs ahir, de Bali i a dos. Aviam, se la deixa caure et Conillet, eh? I quina pilota passa ahir. De palma a Jesús, torna a la càrrega. I ahir la volea de Puigol. Que ha anat perfecte. Fent la llarga i buscant la porta. Molt bé. Uah. Ui, quina pilota bona també. Bona passa, Jesús. Sí. L'esquerra miraculosa. Yes. Es queda de la Vega, però i... que ve Jesús, eh? La pilota més complicada. Eh? Veurem què fa Puigol, sí, ja ha que... ja fet dos seguides. Sí, que Puigol té una bona estadística d'ahir. Exacte, podem dir que ja ha pillat, no? el truquet a la llotxeta. Ja anem a veure. No toca paret, juga recta. Ja ha pogut entrar-li Conillet. Ai, se li ha quedat. Sí, anava molt ben jugada per part de Jesús. Ha tocat paret, molt baixeta, ha tingut que aixocar-se molt, que quedava molt curta. I ha provocat l'errada. I posició tan forçada. Sí, molt forçada. Això que és un jugador molt ràpid, molt elàstic, però a vegades tot té un límit. Exacte. Baixant-la molt bé. Puigol alça. Ui. Molt bé, ara Conillet ha salvat la posició. Puigol que està jugant-se-la, perquè del cap la pilota ha picat així al bolinxó en el paquet de dalt. I al final acaba ja la torna a tindre parada l'escala, veurem, perquè l'anterior no l'ha jugat molt recta i l'han defensat molt bé, tant Conillet, estan molt pendents Conillet i de la Vega. Ha tocat paret, massa paret, però sí, entra dins. I se li queda a Lluís de la Vega. Entra dins, pilotada i xoc. I, bueno, igual en la partida, Júlia. Igual en la 25. Sí. Ja sabien que avui anava a ser una partida renyida. Sí. I que els dos equips estan dispostos a donar-ho tot per entrar en les semifinals d'aquesta Copa Caixa Popular 2024. Sí, estem veient un Puigol que ha eixit, com una moto, rapidíssim, fortíssim, però, claro, de la Vega i Conillet estan fent un campionat excepcional. Exacte. Estan ahí, bueno, una lluita total, no? Jesús també molt bé en este xoc, ha estat molt bé ajudant també. I el que tu dius, ho veurem, ara és pilotada, xoc a xoc. I fins al final, tot està per decidir. Sí. N'hi ha que dir que entre xoc i xoc la normativa de la federació és que poden parar 2 minuts,
Això el que s'encarrega de tot aquest tema és el delegat de la partida, que és Pedro. I bueno, ahí tenen temps de canviar de lloc, de beure aigua, de inclús de sentar-se un moment si es veuen, més cansats. També és molt important el no xelar-se, no, en els moments de parar. Exacte, sí, en parades curtetes, però... Exacte. Ha baixat molt bé ara Jesús. Però l'esquerra de Lluís de la Vega excepcional. És una garantia. Torna a aquesta esquerra. Va ser la Cuchol, la xula d'esquerra. Toca molt a paret i que ràpid és el conillet. Rojos que intenten continuar la dinàmica de fer el xoc, però els blaus aguantan molt bé. Intenten sempre buscar, no? Poder a poder. I poder tocar. Toca paret i ara la pilota que ha anat a l'escala i se queda parada. A l'altura del 6,5 aproximadament, d'ahir de la Vega també té molt de perill. Veurem què és el que va intentar fer. Va recta, que recta no toca paret i ahir pues, Puchol l'aguanta. Última hora la pilota, se l'havia demanat Puchol, però jo crec que ha fet bé perquè Puchol se li era complicat. Ah, s'ha quedat algo curt. Se l'havia anat avant Jesús. Anava molt pegada sí. A la muralla. Se l'ha anat avant Jesús i ha tingut que recuperar la posició. No ha pogut aplegar. I, sí, s'ha quedat algo curt, ha arribat tard. 15 net per a els blaus que intenten parar i fer xoc i anar sumant xocs, que és el que li va fer que puntuar per la classificació. També la importància d'escoltar al company per a saber què sí. Fa cada vegada la pilota, saber quines són de cada un. Sí. S'ha cregut moltes vegades, sempre s'ha dit que el resto és el que ha tingut més visió, una afició més global, no? Exacte. I hi ha que fer-li més cas. Bueno. També va per base experiència, no? Exacte. El bagatge que té cada jugador. Bueno, experiència és la de Jesús, no? Que té, exacte. Estarà rondant els 40 anys. Ai, se li escapa cap avall, sí, una pilota no massa complicada, jo crec que se n'havia passat, se n'ha corregut molt bé, molt ràpid, Conillet ha arribat perfecte. Jo crec que inclús s'ha passat un poc de llarg. S'ha passat de velocitat en aquest cas. Sí. Ja provoca, he fet una errada. Continuem tenint 30 per 15 blaus. Tancat molt bé la pilota, obria obert. Ha agafat el mateix xunta i la pilota ha agafat més efecte. Quan ha tocat el rebot s'ha obert moltíssim, s'ha descol·locat totalment. A de la Vega i a dos en este xoc. Igual s'ha 25 i a 2, tot igualat. Tot igualat. I falta per a Andreu, que se li clava un poquet de pressió també ara en la ferida. És la primera falta que fa sí. En el xoc, aleshores... I ara trenca, ara trenca. Coses que té la pilota, exacte. Una pilota que no anava mal ferida, anava ben ferida, però agafa el cantó i esta sí que comptabilitza, con lo qual vali 30 per a Rojos. Busca la careta, se l'ha jugat. I la pilota s'ha quedat parada, fa xoc. Vale, Jesús anà tancant-se, la pilota de Jesús, ara arriba tard. I se l'aire. Sí, arriba tard, opta per tirar-li botant i pegant. L'havia demanat a Puchol, però Puchol tampoc la tenia molt bona perquè anava tancant-se. Però bueno. L'ha intentat salvar Jesús, sí. Però no ha pogut ser. No ha pogut ser, així és. I a dos. Conillet se la juga tirant, aproximant-se també a la galeria del costat. Porta buscant la careta ara. Que bé ara Puchol. Boníssim. On se l'ha jugat.
Quina pilotada. Quin bo de braç, més bonic, recte, buscant careta. Quan t'ha tocat el rebot, ahir veig en la repetició com va, se va la careta, impossible de passar. Val i 30 per als rojos. Està parada. Ara un poquet junt, a l'altura del 8,5, 9. Hi ha molts metres. Veurem què és el que fa Lluís de la Vega. Jo a recta. Jesús, la jugada molt bé i bueno, l'esquerra de la Vega, que és una garantia. Ara l'ha tancat, molt ben tancada, eh? I l'esquerra... Ara no passa, no passa. L'ha tancat molt bé ara Jesús, l'havia jugat diverses pilotades, jo estava també dient, bueno, massa esforç ara. Parlem que és el jugador més veterà, moltes pilotades i l'última, bueno, la tanca perfectament i obligant a De La Vega a jugar pegat en la paret en l'esquerra i no poder passar-la. Bueno, passem per primera vegada, no, Júlia? Exacte, s'adelanten un xoc i veurem què és el que fan ara l'equip roig al rest. Podem veure a Lluís i Conillet. Parlant-se, estan prop. Estan a 4 xocs de la classificació, 6 tenen per a l'equip roig, per a l'equip de Pujol i Jesús. I es passes en alt, els 4 jugadors jugant a gran nivell. No se pot demanar més, estan buidant-se en la canxa. I sembla que, segons la nostra posició, i veiem com De La Vega, crec que no sé si va agarrar la pilota nova. Sembla que sí, que l'està provant per a poder canviar-la. Jo crec que és la pilota nova, intentarà trencar este xoc. Ara mos ho dirà Pedro, jo crec que sí, estan tocant-la molt i la pilota està escupint molt de la paret. Veurem si Pedro està mirant-la. Sí, estan provant-la també els contraris, aleshores més segur és que... canvien la pilota. Sí, quan la toquen tant. Doncs este xoc és importantíssim, importantíssim per a els blaus, els estan jugant ara, pilota nova sempre comporta un diferent xoc, no? La pilota quan toca les superfícies va molt més ràpida, escupís més, no va tant per l'aire, però la pilota quan toca piso, toca parets, apenes frena i això d'alguna manera atropella. Pues sí. Sí, pilota nova, mos diu Pedro, mos confirma. Anem a veure com ha aixitat la pilota. Mira com ha atropellat a Pujol, que l'ha pogut passar finalment, pegant-se quasi contra la paret. Important ara, els blaus se ho han jugat ara en aquesta pilota i van a intentar fer aquest xoc com siga. I els roixos no tenen més remei que puntuar aquest xoc també. Com la torna De La Vega. Poder a poder. I a l'aire de Conillet. Han pilotejat molt en una pilota nova, que no és normal del piloteig. La pilota roba és rapidíssima en totes les situacions. Però això demostra... Uf! Com així, la pilota no l'ha pogut jugar. No li ha donat temps, no? Semblava que Jesús estava observant i no li ha donat temps. Jo crec també que així de la gent, d'aixes pilotes no tens contrast. Exacte, perquè també ara més quan és hivern i vestim roba més oscura. De l'oscur, part de contrast i l'ha deixat i ha deixat ahir. Això passa molt en el raspall també quan jugues en carrer. Se sol perdre de vista la pilota al ser... Sí, no per contrast i tindre un color paregut al de la pilota. Bueno, per 15 hi falta... Parada Conillet. La volea ara Pujol i la passa parada. La passa. Jo pensava que s'anava a quedar, no anava a plegar, però sí. Passa i pilota parada a l'altura del 6. Quin és important.
Per els dos equips, ja veurem des d'ahir la responsabilitat per a Puigol. Ui, l'ha de buscar la corda, però l'alça molt bé, perfectament. Lluís, i la passa. Ai, la pilota, i la pilota així de la gent i ha pillat a de manera Jesús. Inesperada, sí. No ha pogut. Sí. Se l'ha vist damunt. Se l'ha vist damunt. Bueno, 30 net, no ha aprofitat este 15 l'equip roig i 30 neta per a Ers Blaus. Uf, que bé l'ha baixat. En esquerra, com perfecte. Com l'ha passat en esquerra a l'aire, Jesús. Jesús. I perfecta. I una altra esquerra, Molt bé. I una altra. I altra. Tres. Tres seguides. Seguides pilotades de 15, Exacte. Ui, ja està. Toca el tamborí. Descarrega el seu xoc, Puigol. I una altra esquerra, I l'esquerra. Està Jesús en l'esquerra, increïble, Passant pilota. Ara baixarà molt la pressa. Molt bé. Se la deixa caure, però li tira un poquet tard, li corre molt la mà. I se queda parada sí, l'altra volta. Sí, se ha parada a l'escala. Quines pilotes ha jugat ara Jesús? Quatre pilotes en l'esquerra, Esquerra a l'aire. Pilotes que si les deixes botar a pilota no vagi al racó, que ara fa molt de mal. Exacte. S'ha volgut anticipar també i no deixar-hi la complicada del seu company. Imagina's, esperem a veure Puigol si aprofita la primera escala. I la passa Lluís de la Vega. Toca amb la paret. Ara sí no que... Ara sí, en la volea tocava de paret. Ha anat a l'escala després de tocar la paret, però ha baixat molt la pressa després de tocar el cap. Deixem anar 15-30, primer 15 de l'equip roig. Recuperen posició. Oh, i falta. I ara sí que compta. Falta i fa val per als blaus. Val i 15, en quin moment també. Pilota nova. Corres este perill també. Exacte. Bueno, mitja no la tira fort, mitja mà, però molt bé, Puigol de rebot. Volia buscant el racó. Baixa, ai, i se li escapa de la mà. Se li ha quedat ahí. Sí. No l'ha pogut passar. Pilota de xoc, igual s'ha 30. Igual s'ha 30. Molt igualada la partida, veiem, però com comentem, de la Vega va per el 45. Estan lluitant, no?, per aconseguir ese lloc en semifinals. Sí. Però els roxos també estan tot moment defenent i volent lluitant, estar ahí, sí. Exacte. Cada 15, Júlia, cada 15, la veritat, que estan peleant molt. Cada 15 compta, no?, que diuen. És molt important. Ara tindrà la pilota nova, aprofitarà la pilota nova Puigol i Jesús. Pilota, sobretot en la primera pilota que passa Puigol, intentarà fer-la botar, tocar per almenys paret. Exacte, buscar aquestes cosetes. En pilota nova són molt ràpides. Busca la careta, se l'ha jugat la careta ara i se li ha anat la primera a l'escala. Pilota nova, si no la fas votar mal, i amunt la tires directament a l'escala. Tota l'avantatge per als blaus. Això és el més complicat, no? Buscar la careta i que puguem passar aquest tipus de coses. A veure, Lluís de la Vega. Ara toca paret. Toca paret, ha baixat molt la pressa. S'ha encarat ahir. Sí, també és una manera de buscar el 15, no? Quan sí. La pilota està parada. El jugador de la Vega que juga amb moltíssima intenció. I ara no ha buscat el palquet, sinó ha buscat tocar la muralla. Toca el tamborí. I cau. Molt ràpid ahir, Conillet. Sí, Puigol, de fet, conforme ha pogut, la pilota anava molt complicadíssima.
Ui, ara com ha rodat. Aquesta també, sí, aquesta caiguda d'escala, impossible de passar per a sí. Lluís de la Vega. Però ahí hem de veure no, lo ràpida que és la pilota nova, exacte, com ha rodat ahí, i quan s'ha donat compte de la Vega la tenia en terra. No ha pogut fer res. Sí, la tenim molt baixeta. Uf, que ha tocat falta, no? Ai, no. Bona. No canta res, el xutxe. Ha aparegut que tocava la corda, sí, eh? Sí, a mi també. Des d'esta posició. Però bueno, ahí està Pedro López, que està molt pendent. Per a i controlar està... i avisar-nos sí, del que sí, passa en cada moment. No té massa espai. Tendava que li correguera la mà i ganara la careta, però la pilota no l'ha pogut obrir. I torna a estar parada a l'escala. Tota l'avantatge ara per a Adela Vega, que des d'ahir està traient molts punts. Exacte, anem a veure que, quina és la tàctica, no? Ara canvia, no toca paret. Passar-la però... i la té ahí plantada con illet. Ara, sí. Increïble la careta. Estan tocant molta paret. Estan tractant de buscar i sí, ser 15, buscant ara... coses. No la passa. Sí. No la puc passar. Sí, toca molta paret, pilota lluenta, és molt ràpida de la exacte, paret i va a buscar careta. I ser 15 en aquestes pilotes, en la pilota molt lluenta, condis molt. Sa pilota ràpida. Ai, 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 ara sí que es falta. Sí. Sí que es falta, que no compta. Però compta bueno, com a mitja. Ja té algo de pressió ara també per Andreu. Encara que comentem, no són dos xavals, estos Andreu i Pau, que tenen una tranquil·litat pasmosa, és increïble. I tant, perquè per estar ahí sí, tindre que ferir en la pressió de les partides com aquestes tan importants, tens que tindre un temple sí, i... Sí. I en aquestes pilotes, estar en xoc, exacte. Pilotes noves, fortes, sí, ràpides... Sí, sí, molt complicat. Per això, el gran paper del feridor. Mare meva, de la Vega, ara. Perfecta, pilota quina perfecta, pilota s'ha tret ara. La clavada perfecta. Mira que és complicat clavar-li a Puigol. Ahir en el parquet, un jugador que com és, comentàvem, d'una gran envergadura. Gran, i clar, pot aplegar, no? Ahir veig gent com tira... I... Cau perfecta. La clava perfecta. Dins. Jugador... Estan a dos. Vega, increïble, és un jugador tècnic que bueno... que domina, sap domina en cada moment el que ha de fer, també. Domina els efectes, té... Això ho ha el manual en la vaca, és com exacte, i tal, no? Uf, ara l'havia jugat molt passar, forta, el pilota quan toca paret anava creixent i ahir ja s'ha colat ja, però és que l'ha jugat molt prop. S'ha anat a jugar-la quasi al 2,5. I ha fet que s'hagi tirat cap arrere, també. Sí, i l'ha tirat. Veiem la repetició quan la pilota va creixent i va altíssima. No ha tingut que intentar votar inclús. I ara val per a l'equip roig. No està acertant quan la suga la careta, se li va l'escala. Se li va massa, sí, sí. I torna a estar parada per a sí, Lluís de la Vega. Veurem ara què és el que fa. Sí. No el llum, però bueno, ja ha demostrat abans el que pot fer. Que ha pogut fer el 15, no? Ara se li ha anat a l'escala, toca paret, però massa paret. Exacte. Ui, ara erro se de... Se l'ha caigut. Segur que no ha votat bé, segon, no vota bé a l'escala, és una veritat que tens que tirar-li votant i pegant, i si no te vota bé, ja ahí no n'hi ha... No pot rectificar. A dos. La xua per davant. Sí. Fortíssima aquesta pilota, eh? Però que bé ha rodat ara. Com l'ha tornat sí, i Jesús, que atento també ha estat ahir. Uau, con illet. Sí, a punt està de... Uf, quina pilota acaba de tirar-li. Ai, que bé passat, de la Vega. I Puigol que se'n va avant a jugar la volea. Pilota que se'n va... I l'ha sí, aconseguit passar, l'ha aconseguit passar en l'esquerra. D'una manera molt arriscada, també. I ara no ha pogut alçar la pilota que havia jugat damunt de la corda molt raseta Puigol. Conillet, que l'ha jugat baixa de volea, però no l'ha alçat bé, ha connectat en un espectador. I, exacte, i se l'ha quedat ahí parada. I l'ha quedat ahí, torna a tindre val, Júlia. Sí que és un xoc molt, molt important i l'emoció
d'aquest val a dos. Sí, molt igualada, patint, eh? Exacte, estem patint en cada, uf, en cada pilotada. Sí. Uf, quina xugada cada careta. Com no anava de forta. Se l'ha jugat ara de la Vega per alçar-la, però a quina velocitat anava, Júlia? Molt ràpida. Ara sí que l'ha jugat a la carta i l'Ixit, que ha hagut diverses pilotes que se li ha anat a l'escala. I torna a passar en el marcador 35-30. Tornen a adelantar-se els roxos, a veure que com ho afronten, no? L'equip blau. Que volen lluitar els dos per entrar en les semifinals. Sí, van intentar fer, bueno, fent els shows del Dau només, l'equip blau ja està estaria classificat. Exacte. Però està claríssim que Pujol, igual que Jesús, estan donant-ho tot, estan intentant-ho de totes les maneres i van a intentar no permetir que exacte, que no van a deixar gens fàcil, van a lluitar fins al final. A tope. Agua en la pilota, en la mà, en la ferida. Que roxos que tenen el seu temps. És dos minuts, Pedro López controlant. Us hi veiem ja preparat, concentrat en la partida. Exacte, està, sembla que està Pujol arreglant-se la mà, sí. Sí, és que les proteccions, bueno, quan una partida pesada com la d'avui, que ja vegem a Pujol que porta una bona jugada ja. Exacte. Està molt jugat. Les mans també, les proteccions se poden menjar i te poden fer mal. Les mans suen també, no? Sí, i si te menjen les proteccions, en vez de protegir-te, te fan tot l'efecte contrari. Tot l'efecte contrari, doncs. Pues, ahí tenen que estar en cada moment. Se li complicat, sí, però l'ha pogut complicat. Passar. No sé si valia la pena deixar-la, perquè l'ha passat de miracle. Pareta ara que hem de deixar portar de la Vega, patint de la passa conforme pot, pilota se'n va a l'escala, però ja ha votat. Molt que bé, ràpid Conillet. Sí, molt bé Conillet. Torna a carregar de volea. Quina pilota ha passat passa, ara. Jesús, també. Sí, perquè està no és fàcil, molt ràpid. Sí. Ui, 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 i 15. 15, no la passa, no. 15 Pujol, ara quin rebot, Pujol, on té el rebot de Pujol, fer-li 15 és molt complicat. Exacte. I a més té tant poder que si és capaç de buscar el palquet de part a part amb molta facilitat, com acabem de veure ara. Sembla que l'equip blau està un poc nerviós, no?, pel fet de la classificació. Sí, és que se suben molt ara els dos equips, eh? I veiem que estan veient que Pujol està ara apretant molt, però bueno, pilotada genial ara. Increïble, com l'ha passat, sí. Lluís de la Vega i se rebot. Com la roda, eh? Com exacte. Anava rodada i ha anat a la careta. A 500. Per a votar, ho farà carregar. Sí, que un poc curta. Uf, que bé se l'ha jugat ara. Ara que bé. I no l'ha pogut passar. Pilota molt complicada, sempre no és gens fàcil la que acaba de jugar, encara que la tinga plantada, la juga de dalt cap a baix, té aquest costum de jugar, i ell la posa a marrotar amb molta facilitat. No té corre la mà molt bé, ja tens que buscar la corda, i ho ha fet perfecte. I també optes per baixar-la, a veure què pot passar. Sí. Però... en aquest cas, ha pogut fer el 15. En la llarga, està jugant-se la llarga, a veure què passa. Uf, potser la quina passa, sí. Ha passat. Sí. Opta per deixar el seu company Lluís. I altre rebot espectacular. Ui! Ha deixat un poquet de... anava regular, a l'escala, no? I l'ha tingut damunt. Jo no sé, ja conforme venia, no vull deixar-la botar. Exacte, també se veu que estava jugant molt pegat al cos. Sí. I bueno, hi ha dos. Igualadíssima la partida, Júlia, tot, eh? Tot el rato estem veient com... vali 32. Com el marcador està seguint prou igualat. Sí, sí. Volen fer patir, no?, els, sí, espectadors en tot moment.
Nacho, altíssima. I la Disa, rebot. Nacho a l'aire. Ho tocat la paret, que bé, con ella. Que ràpid, ahir. No l'ha aconseguit per a passar. Jo crec que l'ha tancat ahir molt o no se l'esperava. Anava a jugar la Jesús, li ha demanat Puigol. I s'ha quedat molt tancat ahir en la paret. No ha pogut connectar bé el colp i vali 30, eh? Vali 30 per als blaus. Per a poder igualar a 35. Alçant l'esquerre. L'ha pogut passar, sí. Puja a l'escala i que ràpid ahir Conillet. Que bé Conillet també. Que ràpid. Com se l'havia jugat ara Jesús, pujant allà al primer escaló. Això és perillós. És molt perillós. I jugar-la. Com l'ha passat, Jesús. I ha desplegat tot el braç. Puigol. Torna a carregar. Uf, l'ha agarrat ara o l'ha pegat? L'ha pegat al seu company a l'esquena. Al seu company en el rebot, no ha connectat bé el colp. I bueno, han perdut aquest xoc, anaven a per totes, estaven... Si ho podien comprovar, i ara igualen a 35, estan cada vegada més prop l'equip blau d'aconseguir aquest pas a semifinals. Solament a dos xocs per aconseguir aquest punt que s'ha d'arribar a 45. I anem a veure què és el que passa ara, ja que passen al rest i... Jo penso que va ser una partida igualada fins a l'últim moment que ho estem vivint i ja veure què és el que passa ara. Sí, bueno, ara el que no pot fer l'equip roig és perdre aquest xoc. Exacte, no s'ha de vindre avall. Sí, aquest xoc és el que té que fer. És molt decisiu. Ahí deixem el rebot, Nacho, la veritat que Puigol en el rebot és increïble, però és l'últim ha connectat el cobre amb el seu company, no? I de la Vega quan domina ahir, serà quan la toca de paret. Vega també cols impressionants. I toca directe a la porta, la primera, que xuga Conillet, de voler a tocar de paret, a punt de vindre a la nostra posició. Exacte, que hem estat ahir patint un segon. Sí, però ha anat a la porta, a la porta 15, 15 net. Ha caigut i ha tocat a la porta, sí. I ara falta d'Andreu. Que no compta encara, però si farà una altra en aquest xoc, sí. Uf, per poquet. La xuga per davant, sí. A un dit, eh? I s'esquerra de Lluís de la Vega. Sí, llarguíssima. Rebota col per a Puigol. La xuga ara... També he buscat. I pilota se queda... Bueno, cau. Que la toca molt bé de paret, estava Puigol avançat. No ha pogut. Bueno, li dóna temps a pensar. No ha pogut treure-la de damunt. Sí, però és que l'ha jugat molt de coneixement. Exacte, l'ha pegat en la muralla i ha aconseguit buscar l'escala. Sempre amb moltíssima intenció, aquest gran jugador, el Musafes. Ui, ui, ui. Se li pot complicar, no? La passa, sí. No sé com no ha pogut, però... I rebot de la Vega. Tanca molt, però bueno, l'escarra, trau l'escarra per dalt, que no la trau mai, només en les ocasions molt complicades, i ara... Especials ocasions, no? No havia més remei, ara. Ai, toca corda i no l'ha passat. Se l'ha vista damunt. Exacte. Cuidao, perquè va al net en este xoc, seria trencarien el xoc des del rest, que ja feia molts sols que no passava, i això complicaria encara més els roxos. I l'aguanta ahir Conillet. Buscava aquesta xuga, la careta. Busca la careta i l'ha trobat. Sí, ara sí que li ha eixit.
i 15 per Val. Sí. Primer 15 en aquest xoc per als rojos. Ja veuré com continua el xoc. Se torna a jugar de la careta. I torna a pegar en peu d'espectadors. Ara està... Bueno, ho ha buscat al llarg de la partida. Moltes vegades no acaba d'eixir-li i ara en dues ocasions... Ha pogut, sí, ha pogut col·locar-la i sí. I ara estem 30 per Val. El que comentàvem abans, que mai se sap fins últim moment com un balnet el pots perdre. Però bueno. Uf, ara ha passat. La passa, sí. Llarga rebot per a... Li ha donat, eh? Molt bé, Jesús. Coniel entra de cara, toca paret. I ara sí. Increïble, boníssima, boníssima de Conillet. Que ha buscat ahir la llotxeta. Sí, ha donat temps, la tenia bona per descarregar-se, així no ho ha fet. I ha aprofitat un 15 importantíssim. Importantíssim, ja que se fiquen 40-35 per a l'equip blau. Amb un sol xoc per a aconseguir aquest pas a semifinals. Ja veig com se descarrega. I perfecte. Conillet, tocada de paret, enrotllada totalment correguda de mà. I fent el 15 importantíssim, trencant un xoc des del rest, que no se trencava ningú dels dos equips des de feia ja molt de temps, sobretot des que han canviat la pilota nova. I ara així no ho han fet. A un xoc de la classificació està l'equip blau. I ara també és un moment de tensió per a els quatre jugadors. A veure si l'equip blau pot aprofitar aquest avantatge i posicionar-se, no? Entrar dins dels quatre equips que passen per a poder jugar la final. Mira, rebot. Uf, com... Quina pilota que ha de passar a Puigolara. La pogut passar. Impressionant. Puigolara... I són sempre aquestes pilotes que... Ara s'ha quedat. No pogut fer-la. Aquestes pilotes que els espectadors no s'esperem mai. Sí, complicada per darrere, no li ha rodat. I tens que passar-la per damunt de la corda, no? Exacte, no és que tens que jugar-la. No sols tocar-la, no? Hem vist la repetició, que seia perfectament. I ahí... Que bé. Uf, jo crec que s'ha esbarat. S'ha quedat curt, no sabem què ha passat, però la pilota no la tenia molt complicada, però igual s'ha 15. Uf, molt bé, Jesús. Impossible, aquesta pilota, sí. De passar per a Lluís molt de la Vega. Molt difícil, perquè són pilotes que toques muralla, no toca escala, ja ha botat, i quan arriba el rebot rodant, se clava dins del palco i damunt baixant. És una pilota molt ben feta per part de Jesús, eh? Ara l'ha deixat, també. Molt bé, de la Vega, molt complicada. Bon, sabia llegir-la, eh? Vegem ahir com... Conillet torna a buscar la careta. Deixa caure, Conillet, eh? No hi ha un problema, és l'esquerre de la Vega, sempre té tot. Molt bé. Complicadíssima la pilota, també. Quin 15. Ai, ai, volia rebot, se la veu, Pujol se la veu sempre en el rebot. Ha guardat, molt bé, com rectifica ara Pujol en l'esquerra, que l'havia guardat, havia descol·locat. Oh, com bé la tanca. Molt bé, Pujol també l'escara. Quan entra Conillet, toca el paret, gol, que bé. I toca careta. I quina pilota acaba de passar Pujol. Sí, complicadíssima també. Que bé ho havia fet de la Vega Conillet també, i sense la caure. La volea.
també Jesús arriscant-se i aconseguís passar de miracle Conillet i fa el 15. Sí, la va recórrer tota la mà, li corre tota la mà, però la passa a 4 dits de la corda. Exacte, i damunt pega a l'esquerra de Puigol. I paret i pilla totalment descol·locat allà a Puigol, que arriba tard. Podem veure la repetició. Con la xuga la volea, que està allà en la gent. Ei, la xuga, i corre la mà i bota perquè està fent força perquè puja per dalt. Exacte, perquè passi, perquè pugui passar. Perquè veu se li escapar de la mà. Ell no intentava buscar tanta corda, Uf, molt bé de la Vega ara. Li dona temps a Lluís. Sí, demana... Jugar-la. Se la veu bona a l'esquerra. Sí. La demana Lluís. Molt bé. Ui, a punt de tirar-li, però ja no havia votat el que tocava. Seu a pensar, no, dos vegades. Pogu passar-la. Està davant, en la posició de la Vega, jugant davant, Conillet darrere, veient com la xuga de bo de braç també. Exacte. De poder a poder, els quatre jugadors. Bueno, un desgast brutal, estan donant-ho tot, Increïble. Uf, com anava creixent. Anava creixent i no passa. No passa, val i 30, Val i 30, a només un 15, no?, en aquest cas, per als blaus, per a classificar-se. La classificació, no de la partida, la partida... La partida continua. Continua i va en marxa. Classificació per a semifinals. Un 15 important, el d'ara. Fortíssima la pilota de Jesús. Uf, i no la pot levantar. Ai, sí, queda la corda. No pot alçar la pilota, li pega la corda. I 45-35 per a Esblaus. Ara sí, tenim un altre semifinalista. Ja tenim en aquest grup, en el grup B, tenim l'equip representant de l'Ajuntament de la Nucía. Pere Roc, Salva i Carlos, i l'altre semifinalista, en aquest cas, l'equip que representa l'Ajuntament d'Orba, Lluís de la Vega i Conillet, que acabem d'aconseguir aquest punt, i estan dins, no?, del duel de semifinals, en el que demà sabrem quines són, bueno, els enfrontaments i les seus en els que jugaran les semifinals, sí, aquest cap de setmana. Veurem en cada, en cada trinquet. Bueno, ja anem a veure què representa per als jugadors. Ara veurem l'equip roig, perquè bueno, això és un colp important, ho veurem. Ja deixem a Puigol, no l'he sent massa motivat. Se n'ha pegat un abaixó fort en este... També aquest tipus de circumstàncies et fan un poc descol·locar-te, no? I perdre... Sí, perds un poquet i pega un baixó. Un baixó important. Però bueno, la partida continua i... Sí. Anem a veure què passa. Uf, ara l'errat anava... S'ha descarregat totalment ara, Exacte, de la Vega. Exacte, se l'ha vist damunt. Jesús. S'ha descarregat de la Vega, provocar l'errada. Uf. Val net per a Esblaus. Busca la careta, pilota lisa de la Vega, toca paret. I a l'aire Jesús. Sí, molt bé. No ha deixat, no?, ni que tocarà l'escala, no. En aquest cas, Lluís de la Vega. S'ha anticipat. Jesús té una boníssima esquerra també. Una sorpresa al llarg de la partida en moltes pilotades. La importància, no?, de poder jugar en les dues mans. I corre, i ai, no aconseguís. També podem fer un repàs del que s'ha viscut aquest cap de setmana a la modalitat de raspall en la Copa Pro U, ja que aquest cap de setmana, aquest diumenge, es juga la final a Bellreguard a partir de les 11:15. I
podrem veure el duel entre l'Ajuntament de d'Ontinyent, l'equip format per Ivan i Murcianet, que juguen la final contra l'equip de l'Ajuntament de Genovés, en aquest cas Salelles i Tonet. I també es jugarà el dissabte la partida de tercera i quarta posició, on jugaran els altres semifinalistes que van quedar fora de la final, l'equip de Marra i CB, representants de Castelló de la Ribera, i de Vicent, Lorch i Ricardet, representants de l'Ajuntament de Xeraco. Molt bé. Molta sort per a tots i ja veure què és el que passa aquest cap de setmana. Una partida de la final que en la Lliga van jugar el Trenquet de Xenovés fa apenas setmana i mitja, i bueno, una partida igual a 20, 25 va guanyar l'equip d'Ivan i Murcianet, una partida excepcional, un Trenquet ple totalment, un nivell altíssim, amb la qual de segur que sobre el cartell tenim una grandíssima final. Una final molt emocionant, jo penso que són equips amb moltíssima potència, jugadors joves que van a donar-ho tot i a demostrar, no?, qui pot ser l'equip que s'endú aquesta copa. Podem veure com repetides ocasions Conillet busca el 15. Sí, ara estan... Jo hem vist també... Bueno, Jesús ahir... però Puigol ha pegat una baixoneta, eh? Sí. Mentalment això és normal. Això també desgasta prou, no?, el xoc. Sí, ha perdut la classificació i, bueno, moralment ahir haurà, doncs, està anímicament un poquet tocat. L'equip blau, tot el contrari, no? No és el mateix a vegades... Clar, l'equip blau va creixent, no?, en aquesta ocasió. Moltes vegades en una partida el que guanya, el mateix cansament per un 15 de guanyar a perdre, estàs doble cansat, el que perd que el que guanya, i dius com és possible? Exacte. Sempre té el mateix esforç, no? Pues això totalment, és... i també el fet, i ser el que has dit tu, no?, el desgastament físic tant mental és super decisiu en tipus de partides com aquestes tan importants. Uf, una pilotada. L'aconseguis passar, Conillet. Que bé la baixa. I opta per jugar-la a l'esquerra. Molt bé, Jesús. I Conillet també. Ai, se li escapa cap avall. Estem lluitant ara amb 15 bonic, igualada a 2 en este xoc, recordem 50 per 35 per als blaus i en el xoc a 2. Ara falta... En aquest cas compta com a mitja, encara no havia fet abans una falta. L'havia tancat, anava a jugar a la Jesús. Quin rebot, ha passat ara Puigol. Complicat. Un altre rebot, també. Jesús sense rere, voler a l'aguanta. Conillet en l'esquerre. Jesús ara pega, també. Conillet torna a aguantar-la. A l'escala. Fa xoc. I li atrau de la Vega, conforme vota ara a l'esquerra. Jesús a l'aire, estan lluitant en este 15. Molt també. Oh, com toca la paret, en quina suavitat perquè baixa. Molt bé el rebot, Puigol. Queda plantada la demana Puigol ara,
Debo de braç, toca paret, però està I molt ràpid ahí. Està ahí a l'aire, Conillet. Conillet. Uf, ara en l'esquerra no la pot alçar. I els blaus que no volen deixar que se desembatxa la partida tampoc. I estan apretant, val i 30. En aquest cas, els encreuaments per a semifinals també quedarien clars, ja que en aquest grup passa com a primers l'equip de Lluís de la Vega i Conillet i s'enfrontaran a l'equip de Salva Palau Perigüeno i per altra banda tenim l'altra semifinal que s'enfrontaran el primer de grup A, la formació de l'Ajuntament de Montserrat, suen Marc Hilari i s'enfrontaran a l'altre equip en aquest cas, Pere Roc, Salva i Carlos. Pues així ho tenim, el sorteig serà demà. I se decidirà quines són les seus per a cada partida. Se decidirà només que les seus els encreuaments ja es tenen clars, com acabem de veure. I Puigó el pilota parada a l'altura del 6. Veurem què és el que tracta de buscar. Aconseguís passar la Conillet. Sí. I ahí está Jesús atento. Oh, que bé la baixada ara. Molt bé, Conillet. Ahí está Conillet. Sí. Uf, que bé, Conillet, com ha despejat. També, no, la comunicació entre els companys, lo important sí, és. Sí, uf, quina pilotada, i molt bé de la Vega, volea a l'entrada i ja se la juga. Jesús, sí. No ha pogut. Se la juga Jesús, moltes pilotades, ha intentat a l'última hora que fora per ell buscar la corda, l'ha entrat un poc tard i, bueno, se li ha anat 55 per 35. Només un xoc, no?, per blau, sí. La victòria de l'equip blau. Sí, a veure com li entra, se la juga totalment, se la juga la corda, diu, està per mi. No ha pogut passar-la. És una jugada que Jesús la fa molt bé, se la deixa davant, li corre molt la mà i, bueno, però en aquest cas no ho ha acertat. Mira, veiem a Fèlix, Fèlix, el gran Fèlix, parlant amb Pedro. Fèlix, jugador que se retirà fa apenas un any, o més d'un any, jugador bueno, que ha estat com a mitjer en tots els cartells, en totes les grans partides. I que va acabar, bueno, va acabar en el braç en més de 40 i pico anys, en un braç perfecte, que li eixia la pilota fortíssima. La cosa que, bueno, tot no és el braç, però el braç, que normalment és el més castigat que sol tindre un jugador de pilota, el tenia superbé. És important no patir lesions, no? Sí, sí. En el braç. Que va, li eixia la pilota perfecta, per això ha aguantat tants anys ahí, primer nivell. I ara és el seu fill el que està jugant a pilota. Exacte, que podíem veure en el cartell com ha jugat aquesta partida prèvia a aquesta partida de segona fase. Quincenet blau. Ara es falta. És la primera, aleshores compta com a mitja. Però no n'ha fet cap, eh? Crec que no li ha comptabilitzat cap a Andreu, eh? Si no recorde mal. O una, Lior, no sé, ara no. Mira, ara sí, ara trenc. La primera. Sí. Sí. Ara sí, ha trencat. Sí, en comparació a l'altre feridor, a Pau. Ui, torna a trencar ahí el top de l'escala. Ahí ha tornat a trencar la pilota. S'ha trencat ara agafant els cantons de l'escala amb molta facilitat. No ha pogut passar-la. Sí, l'ha descol·locat ara Pujol. I 15 per 30 per als blaus. I ser Conillet ràpid. Sí. En tot moment, ho puc comprovar durant la partida. També buscant en cada moment. Oh, quin rebot, increïble. Conillet toca paret. L'esquerra també, Jesús, l'esquerra està supersegur. Exacte, s'està defenent d'una manera impecable. I ara erra Puigol de volea. I ja va el 15. Va el 15, el que podia ser l'últim xoc, l'últim 15 de la partida.
Bona. I ahí està Jesús, que ha pogut passar-la. Sant Roy ahí, Conillet ahí, pegat a la paret i defen la pilota perfectament. Ui, Puigol, que se li va, però va buscant la corda. I, bueno, 15 i partida. Partida per a l'equip blau, sí. 60-35. Han aconseguit victòria i, a més, aquest passe a semifinals. Una partida, Júlia, bueno, en moments molt... molt igualats, sí. Sí, molt igualada, molt tensa, de molt de nivell, no? A lo llarg de tota ella, la part final ja no, quan s'havien classificat, però la classificació, una gran partida. El moment decisiu ha sigut fins que han aplegat a 45 l'equip blau. Després ja s'ha vist que han aconseguit la victòria més, amb més solvència. El propòsit que volia aconseguir l'equip blau l'ha aconseguit i ja tenim clar els encreuaments i a veure quins són els equips finalistes per a aquesta Copa Caixa Popular 2024. Molt bé, doncs ho tenim, tenim clar. Ahí veiem a Puigol, la veritat que bueno, ho ha intentat de totes les maneres, igual que Jesús, ho ha intentat de cada 15. Bueno, però l'equip blau està en un moment de forma formidable. De la Vega i Conillet han demostrat que estan ahí no per casualitat. Exacte, i que també tenen molta complicitat a l'hora de jugar. Jo crec que és molt important per als equips, més les parelles, no? I això, recordem un poc, el encreuament seran De la Vega i Conillet, front el trio format per Salva Palau, Pere i Bueno, i per l'altra banda tenim Marc i Lari, que jugaran contra Pere Roc, Salva i Carlos, de Genovés. Molt bé, doncs ahí tenim els encreuaments de les semifinals. I, bueno, Júlia, Júlia Costa, moltes gràcies per estar així. Bueno, ha sigut un plaer. La veritat que, bueno, és tu primera la teva primera retransmissió, me recordaré d'això. Exacte, tota la vida. Quan te veiem ahir en la CNN retransmitint, doncs me'n recordaré d'aquest moment. Ens veurem perquè anem a estar en més partides, exacte, no, Júlia? Exacte, anem a tornar a tindre aquestes ocasions. Bueno, i gràcies a tots vostès per estar ahí. Gràcies de part d'ADN, de l'equip d'ADN, que ha fet possible aquesta retransmissió a la Federació de Pilota Valenciana. I fins la pròxima. Fins la pròxima. Adéu.